Benedicta Televisió és un espectacle que podem veure a la Barça Club de Barcelona. Hem de dir que ha tingut un èxit important, perquè el mes de setembre es programa i es programa a l'octubre. Sí. I ara fins quan? Precisament el dijous fem l'última funció, però bueno, que tenim un parell de bolos el mes que ve a Madrid, així que bueno, estem encantats. Lucía, parla'ns. Una mica fem la sinopsi. Qui és la Cris? No, la temo de Cris li diem perquè té molt mala llet, té molt mal geni i no tracta massa bé a les presentadores. Hi ha un tema, una sintonia d'un programa mític de televisió, és l'1, 2, 3. Jo no sé si vosaltres recordeu aquesta sintonia mítica d'aquesta casa de radiotelevisió espanyola. Mira que jo m'havia de portar bé els divendres per poder veure l'1, 2, 3, si no em deixaven, Benedicta Televisió, dijous, dia 28 d'octubre.